I també Solidaritat Catalana per la Independència ha fet un acte avui a la plaça Catalunya a Barcelona per recordar la proclamació de la República. El partit independentista ha comparat la situació de crisi que es vivia el 1931 amb l'actual context econòmic i ha fet una crida als polítics que governen a seguir els passos de Francesc Macià i avançar cap a un estat propi com a únic camí, han dit, per sortir de la crisi. Aquesta República Catalana. I què va passar quan Francesc Macià...